L'Ajuntament d'Amposta ha adjudicat a la Unió Temporal d'Empreses formada per Pellicer SL i Urbacer part del servei de neteja de la via pública. Aquesta actuació permetrà que la ciutat compti amb un servei de neteja tots els caps de setmana i els festius. Així mateix, el consistori ha presentat la nova màquina de neteja de darrera generació que funciona per aspiració i que reforçarà l'actual equip de neteja de la brigada municipal. L'alcalde d'Amposta, Manel Ferrer, ha explicat que l'externalització de part del servei de neteja viària municipal per un període inicial de 2 anys prorrogables i 138.000 euros anuals permetrà ampliar als 365 dies de l'any el servei de neteja, fet que ara no es produïa d'acord amb el conveni dels treballadors municipals. A partir del conveni laboral dels funcionaris municipals, en caps de setmana el servei de neteja no podia treballar i això ha comportat l'externalització de part d'aquest servei. Això fa que la nova empresa ens aportarà que durant tot l'any, és a dir, també els caps de setmana, dissabtes i diumenges i festius intersetmanals, estirà funcionant un servei de neteja per diferents zones de la ciutat. És a dir, que tots els dies de l'any, 365 dies a l'any, hi haurà un servei de neteja que estirà funcionant a la ciutat d'Amposta. Així, a partir d'ara, la brigada municipal s'encarregarà de netejar el sector nord de la ciutat, des de l'avinguda Josep Tarradellas fins al riu, mentre que l'empresa netejarà el sector sud i el manteniment del centre de la ciutat els caps de setmana i festius. Així mateix, Pellicer i Urbacer s'encarregarà de la neteja de l'urbanització de Favaret i el Poble Nou del Delta un dia a la setmana, els polígons de l'Oriola i Tosses una vegada cada 15 dies i a la urbanització dels eucaliptus la freqüència variarà en funció de l'època de l'any. A més, l'Ajuntament comptarà amb una nova màquina de neteja que funciona per aspiració i no per arrossegament, que se sumarà a les 3 que ja disposa. A aquest equip, l'empresa adjudicatària sumarà una escombra i carretó per al servei de recollida manual i un servei mixt amb bufadora i escombra. L'alcalde d'Amposta s'ha mostrat convençut que amb aquesta reorganització del servei de neteja la imatge de la ciutat canviarà de manera radical. Amb tot, ha apuntat que en funció dels resultats es modificarà el calendari o es compraran noves màquines. Estem del tot convençuts que la imatge a nivell de neteja viària a la ciutat d'Amposta ha de notar un canvi radical. Tot i així, i en funció dels resultats, estem també decidits a continuar introduint noves millores, com podria ser en un futur també l'adquisició de nous vehicles de neteja o, si més no, també, ja dic, en funció dels resultats, poder ampliar també en una nova licitació el servei que es pogués oferir a aquesta empresa que s'ha adjudicat l'externalització del parc de servei de neteja viària. Aquesta actuació forma part del pla de xoc a la via pública. De fet, Ferrer ha explicat que en aquest pla el nou equip de govern ha invertit un total de 855.000 euros en la pavimentació de carrers, mobiliari urbà, manteniment de parcs i jardins i amb la compra de la nova màquina de neteja viària. També forma part del pla de xoc la creació d'un nou servei d'acció ràpida que farà les intervencions i reparacions a la via pública de caràcter urgent en aquells punts de la ciutat on es detectin desperfectes. El nou servei estarà integrat dins la brigada municipal, tot i que disposarà de vestuari i retolació propis i distintius.